Gràcies, Nuri. Ara el Jesús Palomar ens explicarà els números. Està molt content. Bé, bon dia a tothom. Això de ser l'últim, sempre hi ha aquelles coses de la repetició, però bé, intentarem dir-ho d'alguna altra manera perquè no sembli que se't diu el mateix, d'acord? A mi el que jo us intentaré és explicar una mica com hem aprofitat les xarxes socials de l'escola, aclarir que no tenim xarxes socials, a banda dels blogs, específiques de les revistes, perquè pensem que tampoc seria optimitzable. És a dir, no seria òptim tenir una xarxa social, un Twitter de la revista catalana de dret públic, o un Twitter de la revista Llengua i Dret, o un YouTube de cadascuna de les revistes, perquè per començar seria ingestionable tenir una xarxa social per cadascuna de les revistes. Pensem que la creació de marca escola ja és una marca potent que dona una mica, ens acompanyem tots, no? La revista acompanya l'escola acompanya la revista i ens anem fent tots una mica de companyia i això ens fa créixer com a organització i com a publicacions, d'acord? Evidentment, les xarxes socials que fem servir aquí a l'escola, sobretot en el marc de les revistes i de les publicacions i de la recerca, perquè al final fem una mica de tot s'ha de dir. Són els blogs, el Twitter i el YouTube. No descartem, tot i que en tenim el perfil de Facebook, però l'utilitzem una mica de forma supletòria. D'acord? Què fem amb la difusió de les revistes? Com bé s'ha dit, hi ha 2 números l'any de cada revista, el desembre i el juny. Això vol dir que en aquells moments s'han de difondre el que es publica i, per començar, no fem això. Nosaltres a les xarxes socials no difonem aquest missatge, publicat el número 47 de la revista catalana de dret públic o publicat el número 50 de la revista Llengua i Dret. Això no diu res a les xarxes socials, sentint-ho molt, doncs, més enllà de la publicació d'un nou número, és una novetat editorial, però no ens està dient res. El que està dient coses són continguts, autors, aquest autor ha publicat un contingut, la rellevància, la importància d'aquest autor, el tema, la temàtica, s'ha publicat sobre alguna sentència, s'ha publicat sobre algun tema lingüístic, s'ha publicat sobre algun tema que és important, però dir aquest titular pot ser molt interessant, posar-ho al web, perquè en una pàgina web no pots començar a fer una llista, un inventari de tots els articles publicats, però en un Twitter no pots fer això, perquè no té cap mena d'interès i a més no té cap mena de viralitat. D'acord? Evidentment, els títols han de ser 2.0. I això és un missatge que jo, evidentment, aquí a la sala d'actes potser tenim autors, potser tenim editors, potser tenim membres de consells de redacció, tenim de tot una mica. Els autors pensen en explicar en aquell títol una mica allò que explicaran en el seu article. Després tenen l'abstract i després l'article. D'acord? En el títol no podem posar això al Twitter. Escriure això i podria haver agafat qualsevol article. M'he assegurat que l'autor d'aquest article no hi és a la sala perquè no se m'enfadi, però és igual, podríem haver agafat tots i cadascun dels articles que es publiquen en totes i cadascuna de les revistes que gairebé trobem i la veritat, explicar això més aviat perquè no ens hi cap, fa més de 140 caràcters, com si anem comptant, de fet no cal, ho posem al Twitter i protesta. Per tant, això no té de viralitat res, ho hem de traduir, ho hem de canviar, i no hi ha una cosa que li faci més ràbia a un autor, és que li canviem el títol, però què voleu que us digui? Ho fem. Ho faig tot sovint i és una de les coses que els hi fem. En canvi, hi ha autors que, potser per casualitat o potser perquè s'ho saben, ens ho expliquen molt fàcilment, i aquest és un altre títol que és molt fàcil de piular, és molt fàcil de viralitzar, és molt fàcil de vendre. Està explicant clarament i d'una forma molt breu i d'una forma molt 2.0 el que diu. Si algú em digués retalla això, malament rai, no sabria com fer-ho. D'acord? Què més ens trobem quan hem de fer la difusió? Cada article té els seus destinataris concrets. Evidentment, la revista catalana de dret públic o la revista Llengua i Dret o cadascuna de les vostres revistes no interessen a tot el món mundial, ni cadascun dels articles.
Hi ha articles que estan adreçats, doncs, per exemple, a especialistes en dret administratiu, i ara parlo de les revistes que nosaltres publiquem. Hi ha altres que estan adreçats a especialistes en dret tributari, especialistes en dret constitucional, especialistes en sociolingüística, especialistes en terminologia, i, evidentment, hem d'anar cercant aquests destinataris. Per què? Doncs per mencionar-los. Perquè a l'hora de fer això que deia el Xavier i dir, doncs, a fer d'allò de la roba, a fer els hashtags, hem d'anar tenir una mica el tacte d'anar mencionant aquella gent, igual que no recordo el nom de la persona que et va citar, el Josep Maria Vilalta va pensar que t'interessaria aquell article, doncs va dir, mira, anem a citar el Xavier Lasauca, doncs perquè li interessarà, i de fet li ha interessat, doncs evidentment no citarà el Xavier Lasauca cada vegada que faci una piulada, perquè si no el Xavier Lasauca s'avorrirà. Potser li dirà, ja no et segueixo més, el bloquejo i a córrer, no? Evidentment, aquí està una mica la gràcia del tema. Això ens obliga una mica a les persones que gestionen xarxes socials a estar una mica al dia de tot això. De qui està a Twitter, de qui hi era i ara no hi és, de qui no hi és en un moment donat i ara apareix. Per tant, no és allò de feina feta de dir ens pots passar el correu i el correu no canvia en 30 anys perquè més o menys aquestes coses no varien, sinó que s'han d'anar actualitzant, s'han d'anar revisant, s'han d'anar revisant els hashtags, les etiquetes, d'acord? És una feina una mica feixuga, però és interessant i de debò que és molt engrescadora. S'ha dit una mica, però què hi poden fer els autors? Els autors, què hi poden fer? O sigui, ja ho dic aquí, no què hi poden fer, què haurien de fer, d'acord? Perquè, esclar, això de... Jo entenc que els autors, els investigadors fan recerca, escriuen l'article, que ja té molt de mèrit, o sigui, no els hi traurem aquest mèrit, però un cop l'han escrit i algú els hi ha corregit i l'han revisat i han fet l'avaluació cega, aquestes coses que són com molt feixugues també, i algú els hi ha dit, va, que te'l publico, i respiren, ja he fet la meva feina. Doncs no. Els autors també han de fer una mica la seva tasca difusora. I què podrien fer? Doncs difusió a classe. Això, alguna de les coses que diré tant serveixen pels articles de la revista com pels articles del blog, perquè al final ja no diferenciem una mica què fa què, no? A vegades ens trobem perquè un article, en un moment donat, s'ha llegit molt en un moment concret, quan es va publicar fa 5 o 6 mesos. I ens diuen, no, és que resulta que un professor l'ha recomanat a classe o l'ha fet de lectura obligatòria pels seus alumnes i ha fet que facin un comentari. Aquestes coses són importants, però difusió a classe digital, res d'imprimir. No fotem, parlant clar. O sigui, els hi hem de dir als alumnes, campus virtual, els hem d'enllaçar, els hem de difondre a través del Twitter dels alumnes. Ja que hi som, si tenim Twitter com a professors, doncs els passem el Twitter, el repiolem, d'acord? Què més podem fer? Podem difondre a les facultats, universitats i departaments, als col·legues. Jo m'agradaria, si em permeteu, si s'obre, sí, s'obre. Farem una mica això perquè ja se sap que això de les connexions, a veure, en un moment donat, i si no em creureu quan us dic, bàsicament, que el que us anava a ensenyar és un butlletí que, bé, en aquest cas és la Universitat de Barcelona, però altres universitats també ho fan, que s'emet setmanalment i els professors expliquen quines són les seves publicacions. Clar, és una feina del professor. Les universitats no van perseguint a veure què han publicat aquests professors que tenen en plantilla, sinó que bàsicament diuen, doncs mira, a la revista catalana del públic o a la revista de llengua de dret el professor anuncia que ha publicat i se'ls hi difon, d'acord? Què més? Difusió de les xarxes socials pròpies, ja s'ha comentat. A veure, si un autor, si un recercador, un investigador té Twitter i té blog especialment, és molt important. Aquí situa un dels autors que a més aquest autor ho va difondre gairebé per quadruplicat, perquè aquest autor, el Josep Maria Aguirre en concret, té Twitter, té blog, va escriure a una entrada del blog de l'escola, de la revista de la República, i a més, posteriorment, en un altre moment, va escriure a la pròpia revista un altre article, i ell anava citant-nos a l'escola, el propi article escrit a la revista catalana del públic, vull dir que ens feia una mica de ressò, realment, que no ens feia ressò a nosaltres, és una mica el canvi de xip. No fa ressò o no fa propaganda de la revista catalana del públic,
o no fa propaganda del blog de la revista catalana de República, en aquest cas, sinó fa publicitat, propaganda del seu article. És el canvi de paradigma. És a dir, si algú s'està pensant que ens està fent propaganda, malament rai. Ningú tindrà incentius a fer-nos propaganda a nosaltres, com a publicador, en tot cas, perquè així ens publicarà un altre dia una altra cosa. Però el que està pensant, o el que hauria de pensar, és que s'està fent propaganda a si mateix. Quan canvia aquest xip és quan l'autor se n'adona que ha de fer alguna cosa més. D'acord? Presentar els articles. Aquelles coses que els autors a vegades no fan, però presentar els articles com? A través de sessions acadèmiques. A l'Escola d'Administració Pública, una connexió una mica així lenta, però bueno, ho passarem. L'Escola d'Administració Pública va organitzar amb les dues últimes publicacions de la revista catalana de dret públic, dues presentacions, una aquí i una altra a la Universitat de Barcelona, i hem gravat el vídeo, o sigui, hem gravat la sessió i està a YouTube. Perquè, clar, fer una presentació i que només la vegin les persones que estan a la sala, doncs, què voleu que us digui? Això es queda a casa. Si un cop, ja que ho fas, ho graves en vídeo i ho penses a YouTube, ja estàs fent xarxa social i, a més, ho pots reaprofitar i viralitzar en el 2.0. D'acord? Fer-se un vídeo a si mateix. Aquí tenim una professora, no l'he tret l'àudio perquè tampoc era important, que es va fer, sabeu això que ara s'ha posat de moda del selfie, de fer-se una foto a si mateix? Doncs aquesta professora s'ha fet a casa, al seu despatx, un vídeo comentant-se ella mateixa l'article a la revista catalana de dret públic. I el que va fer és passar-nos el vídeo, ens el va enviar per correu electrònic i l'hem publicat. Està publicat al YouTube de l'Escola d'Administració Pública com a autopropaganda del seu article. Doncs qui millor, en lloc de fer una jornada, de fer una presentació pública, doncs el que hem fet és això. Doncs realment aquesta és una nova possibilitat. Ja no cal organitzar-li la típica presentació de llibres, sinó que simplement amb la webcam, en qualsevol mitjà més o menys de certa qualitat, i això ho hem fet en dos casos, amb dos professors que a més, en aquest cas, són de fora de Barcelona, amb allò de l'austeritat, doncs no cal que vingui, simplement s'ho grava, ens ho envia, li pengem, ell se n'ha fet difusió, nosaltres li hem fet difusió, doncs tots contents. Què més? Què hi fem amb els blogs de les revistes? Perquè fins ara parlàvem exclusivament de les revistes, però amb els blogs és important utilitzar paraules clau. Escolteu, la gent, quan arriba al nostre blog, quan arriba als nostres blogs, no arriba clicant blog de la revista catalana de dret públic. Hi ha algú que ja el té com a subscriptor, com a favorit. Aquestes coses sí, ja s'estan fent darrerament. Però quan arriba a Google, el que està buscant són temes, són autors. Per tant, és molt important citar l'autor en el camp de paraules clau. Malament res si no ho fem, d'acord? Però també hem de tenir en compte la viralitat de les llengües. Què vull dir amb això? Doncs que si nosaltres estem tenint articles als blogs en llengües que no són el català, també hem d'utilitzar això per internacionalitzar-los. Hem de forçar aquesta internacionalització. Quan nosaltres tenim articles, per exemple, darrerament a la revista catalana de dret públic, que parlen sobre les consultes a Suïssa, el que hem de fer nosaltres és buscar interlocutors sobre dret constitucional, sobre dret públic, sobre dret administratiu, sobre dret en general a Suïssa, universitats suïsses, que els hi puguin interessar l'article que algú d'aquí ha escrit en anglès sobre Suïssa. Bàsicament perquè algú de les universitats suïsses no tindrà un incentiu o una il·luminació un matí de venir a un blog de Catalunya a consultar a veure si han escrit alguna cosa sobre ells, per exemple. D'acord? Per tant, s'ha de fer aquest esforç. Indicar altres articles publicats del mateix autor, que hi ha una R que falta, al blog. Això és important, això és una cosa que estem fent darrerament, crear sinergies. És a dir, quan tenim alguns autors que van repetint, perquè hi ha autors que li ha fet gràcia això d'escriure al blog de l'escola, al blog de la revista catalana de dret públic, sobretot, i amb el temps van repetint alguns, i a l'última frase, quan acabem d'escriure l'entrada, posem altres articles publicats sobre el mateix autor en aquest blog. Això hem detectat que articles que s'havien escrit fa mesos són recuperats pel lector. D'acord? Si algú
li ha agradat aquell article, li és molt senzill fer un altre clic. El que no li és tan senzill és buscar els articles d'aquell mateix autor en el nostre blog. Per començar, perquè no sap si en tenim més. Això és un principi, però en segon lloc perquè els internautes, la gent que ens movem per internet, ni tenim temps ni tenim ganes de perdre el temps. Per tant, fem-ho fàcil. Si això en un clic ho tenim, doncs això que ens estalviarem. Els autors també s'han de citar. Ja ho dèiem abans, en butlletins, però els propis currículums en línia. Hem detectat autors del blog de la Revista Catalana del Públic que en el seu currículum en línia citen els seus articles al blog com a publicacions. Això és important. I aquí una mica també la discussió, el tema que plantejava la Núria, doncs si ha de tenir el blog un ISSN propi, si no l'ha de tenir, si és aconsellable, si no. Un tema no es resol, un dia ja el resoldrem. D'acord? Més temes. Com usem a l'escola el Twitter, concretament el Twitter? Per començar, més enllà de la difusió de l'entrada al blog o el que he comentat de les articles de les revistes que es van publicant i que es van repiulant i que es van mencionant, recuperem l'actualitat. I com ho fem? Per exemple, actualment, ja sabeu, d'aquí un mes, sí, just d'aquí un mes, hi ha les eleccions al Parlament Europeu. Doncs, remenant hemeroteca, jo diria que era l'Autonomies, oi que sí? Hi havia un especial que parlava sobre la Unió Europea. Doncs, si en el format, l'Autonomies de tota la vida, quan es va escriure en aquell moment, que era format paper, que em sembla que en aquell moment no havia format digital, era format paper, l'haguéssim volgut recuperar per donar-li una segona vida en aquella publicació, doncs no ho haguéssim pogut gairebé fer actualment. Per sort, aquest número, Autonomies, està digitalitzat. Autonomies és la prèvia a la Revista Catalana del Públic, per qui no ho conegui. Doncs el que podem fer actualment és mirar si aquells articles encara són més o menys vigents i aprofitant que estem en temes d'Unió Europea, en temes de Parlament Europeu, recuperar aquells articles i tornar-los a donar una segona vida a les xarxes socials. Que per començar les xarxes socials serà com una primera vida, perquè mai no els han conegut, no els han presentat. El Twitter i el número d'autonomies sobre el Parlament Europeu o sobre la Unió Europea no es van presentar. En aquell moment no es coneixia, no existia el Twitter. Per tant, aquest cop podrem donar-li aquesta segona vida i potser hi donarem un impacte diferent. No sé si superior, però diferent. D'acord? Però recuperar l'actualitat també vol dir, doncs, com deia la Núria, estem treballant molt en temes d'actualitat perquè això és el que ens permet treballar en aquests períodes de 6 mesos que anem escrivint o que es van escrivint articles. I com l'actualitat és a la que mana, es van escrivint molts articles sobre, per exemple, que sentències del Tribunal Constitucional, que si article 150.2, etc. I això, tot aquest batibull de notícies que van sorgint, ens permet anar recuperant articles de professors, de catedràtics de dret constitucional que ens van escrivint sobre la temàtica. I cada cop que surt una notícia al diari pots repescar aquell article que es va escriure fa 3 o 4 mesos i tornar-lo a posar sobre la taula. O, per exemple, quan actualment a la revista Llengua i Dret ens escriuen alguns autors sobre el català a les escoles, cada cop que hi ha algun batibull, alguna sentència, doncs tornem a recuperar aquell article i li donem una segona, una tercera, una quarta vida en aquests articles. Per tant, no només li donem vida a l'article, no només tornem a posar sobre la taula una opinió d'un expert o d'una experta, no només tornem a posar sobre la taula els blogs de la revista, les revistes, sinó que a més la pròpia institució, que al final és això la marca que deia el Xavier al principi, perquè la marca ja no només és el blog, o ja no només és la revista, o ja no només és l'escola, sinó que és un lobby, si se'm permet l'expressió i la comparació, de moltes coses. I aquestes moltes coses són el que estem fent aquí, una mica tot plegat. Què fem? Hem de buscar els nostres influenciadors, perquè el Xavier deia, sabem qui ens segueix i hem de saber si ens adrecem a les persones que nosaltres volem, però nosaltres també els hem de buscar, perquè nosaltres sabem qui són els 10 juristes de Catalunya amb més importància, no en la seva professió. Jo no soc ningú per jutjar qui és el millor jurista de Catalunya, però sí que puc dir
qui és el jurista que té més seguidors a Twitter. O els 10 juristes amb més seguidors a Twitter. Perquè això és objectiu. D'acord? O qui són les 10 universitats o les 3 universitats públiques amb facultat de dret amb més seguidors a Twitter. Això és objectiu. Jo no seré ningú per dir quina és la millor universitat amb facultat de dret de Catalunya, o de l'Estat, o d'Europa. D'acord? O qui és el millor jurista d'Europa. Però sí que ens ho dirà Twitter qui és el que té més seguidors. I aprofitant això, ens trobarem que aquestes persones o aquestes institucions ens donaran un altaveu que nosaltres sols segurament no hi arribaríem. I també això amb la col·laboració d'altres revistes, perquè al final una mica, doncs, ho dic més endavant, buscar entre cometes la competència, a vegades les competències ens ajudem entre nosaltres. D'acord? Crear una etiqueta. És bàsic. Algú ens ha de reconèixer. Al final, quan ja ens anem creant una mica el nom, allò que al principi ens troben per casualitat, però al final ja se'n recorden de nosaltres i aquestes sigles i tot això, nosaltres al principi fèiem servir això de, en lloc de posar EAPC al final, no ho teníem. Però vam descobrir, no ho teníem bàsicament perquè és molt llarg. I jo tinc una dèria gairebé personal que això dels 140 caràcters ho hem d'aprofitar per escriure, no per posar hashtags, no? Però clar, això de RCDP i RLD podia ser moltes altres coses. Llavors, havien de posar el nom, que és la revista, i el cognom, que és l'escola. I així també completàvem la marca. I això ens ha donat una mica fins i tot més d'importància. I tots, absolutament tots, hem de fer de community manager. Els autors, els dels consells de redacció, els editors, els que publiquen, els que corregeixen, o sigui, al final tots hem de fer de community manager, hem de buscar la competència, ja no hem de posar als articles aquelles coses típiques de el nom i cognoms, catedràtic de no sé què, universitat de no sé on, i el correu electrònic. Bé, jo no dic que el traiem, però això t'hauríem de posar al seu perfil de Twitter. Quin és el perfil de Twitter del catedràtic que ens ha escrit l'article sobre quina matèria? Doncs és importantíssim saber quin és el seu perfil de Twitter. Bàsicament, perquè quan li diguem que hem publicat, no li direm per correu electrònic, perquè només ho sàpiga ell. Li direm per Twitter, perquè ho sàpiga ell i els seus seguidors. I alhora perquè així li fem fàcil i, com dic després, creem un producte més viral. No li estem dient només amb ell, sinó que fàcilment ell ho repiularà i els seus seguidors i els seguidors dels seus seguidors ho tindrà més fàcil per seguir. I és molt important, molt important mesurar l'impacte de les nostres difusions. És tan important que el que nosaltres hem intentat una mica és tenir alguns resultats. Aprofitant aquestes estadístiques que ens deia el Xavier i algunes altres que també ens ofereix corporativament la Generalitat, el blog de la revista Catalana de Públic, concretament el blog, que no la revista, l'11% de les visites ens venen des del Twitter i el 6% des del Facebook. Per tant, des de les dues xarxes socials, el 17% de visites són 2.0. Això, evidentment, potser direu, és poc, és molt. Bé, és una dada, és un 17%, sobre aquests totals que deia la Núria al principi és important. Evidentment, segurament el nombre de visites seria inferior dins el que seria el blog si no tinguéssim les xarxes socials, perquè hi ha aquesta viralització. En el cas del blog de la revista de Llengua i Dret, visites des de Twitter el 18% i des de Facebook el 15%, d'acord? Segurament això és així perquè també tot té una explicació. És un blog que és més recent i al principi sempre se li dona una mica més d'empenta a les xarxes socials, doncs allò per la promoció, no? Durant l'any, aquesta empenta, quan ja tingui una mica més de coneixement i la gent ja el conegui més, doncs se li anirà esponjant i segurament s'acostarà més a les dades de l'altre blog. Però bé, en general doncs, són dos bons resultats. I pel que fa el que seria una mica el que ens comentava el Xavier, és important que ens repiulin, d'acord? Doncs entre el primer trimestre d'aquest any, gener-març 2014, les dues piulades que ha fet l'Escola d'Administració Pública amb més difusió, amb més retuits, estan relacionades amb les dues revistes. I a l'últim trimestre del 2013, 5 de les 10 piulades amb més difusió, amb més retuits, estan també relacionades amb les revistes. Per tant, el producte revista
els productes, revistes, ja siguin blogs o ja siguin revistes en si mateixes, amb la seva difusió a través de les xarxes socials ha aconseguit un forat que evidentment ja tenia una importància i que ja tenia una coneixença i una rellevància dins del món acadèmic, però ha socialitzat i ha gestionat el coneixement, diguem-ho així, in crescendo, a un col·lectiu de persones que segurament no coneixien la revista. I just abans de la presentació d'avui estàvem mirant unes dades, acabant de veure les dades que teníem. L'article que s'ha arribat a fer més altaveu de tots, no diré quin és perquè aquestes coses no es diuen, però l'article que s'ha tingut més altaveu ha arribat a 178.000 persones. Altaveu no vol dir que se l'hagin llegit 178.000 persones. Això és molt important perquè quan dius aquests titulars vol dir algú s'ha llegit 178.000 vegades aquest article? No. Vol dir que l'impacte a l'altaveu a través de retuits, a través d'encertar quins són els nostres influenciadors, els nostres seguidors, a qui mencionem i a qui no, doncs la possibilitat de que 178.000 persones els hagi arribat aquest article a través del Twitter. I finalment, una cosa que ens va cridar molt l'atenció al principi, i amb això ja acabo, ens va cridar molt l'atenció quan començàvem amb aquestes coses de difondre, i lligat al que deia el Xavier amb la seva última transparència de la mobilitat, vam detectar que els articles que difonien més per Twitter, els articles de la revista que difonien més per Twitter, es llegia més l'abstract que el propi article. I això, que en un moment donat, potser, si anem als autors, diran això és negatiu, jo no vull que em llegeixin l'abstract, volem que em llegeixin els articles. També té la seva explicació. Amb un aparell com aquest, és impossible llegir-se un article. Vaja, t'hi deixes la vista. Un abstract, encara, perquè són paràgraf o dos, i encara t'hi pots fer. Però un article de 20 pàgines, malament rai si te'l llegeixes amb un mòbil. Per tant, va suscitar un interès aquella repiulada, o aquella piulada, fins al punt de clicar al link. I aquí està la clau. El títol, o la transformació del títol, va generar prou interès perquè els lectors o els receptors d'aquella piulada fessin un clic, que ja és una cosa més que llegir, fessin un clic a l'abstract i no fessin un segon a l'article perquè el dispositiu no ens ajuda. Per tant, la mobilitat també té aquestes limitacions, però hem de saber interpretar aquesta mobilitat no com una cosa negativa, sinó com alguna cosa que en aquell moment algú ha fet una acció més que mirar-se un tuit. I res, jo simplement, després d'aquestes 4 coses que fem aquí de l'escola amb les xarxes socials i les revistes, doncs moltes gràcies i si teniu alguna pregunta, doncs aquí estem. Hi ha alguna